tots vostès, l'extraordinari Lucien! Que comenci el show! Mare meva, és un superheroi de veritat! Chico, l'hem d'anar a conèixer! Mireu tots el que hem trobat! Ei, mireu! El Lucien ho té molt magre. Hem d'anar a la ciutat per ajudar-lo. Prepara't per viure les aventures de Kikoriki. Temeraris. A veure, noi! No teniu escapatòria! Què hi esteu fent aquí? Han segrestat el nostre amic! Ràpids. Intrèpids. Els teus amics de Kikoriki encara no han entès que això és un programa de la tele. Els hi has d'explicar que tu no ets un superheroi, que jo no sóc el malvat doctor Caligari. No som més que dos simples actors. Ells només volen rescatar el seu amic i necessiten que els ajudem. Ho aconseguirem! És en Caligari! No puc ni mirar! Kikoriki, equip invencible.